El Bruixot. Sé que tu vols un home de veritat, un home que somni al teu costat. Més tendre l'imagines, potser que jo, més valerós, intrèpid, potser més fort. Freda, la llum de la lluna brilla dintre el meu cor. Foscos els meus pensaments en ombres van desfent. Amb la força del meu amor les meves mans et volen protegir. M'has encès passió en el cor, desig que crema com un foc d'amor. Jo sóc l'Òrfan, un bruixot negre format a la Torre de l'Ullal. Fa 5 anys, l'Azalea, una bruixa que admiro amb tota l'ànima, va fer servir l'espasa de Bartanders. L'espasa, que havíem recuperat d'entremig de les ruïnes de l'Stengin, la va transformar en un ésser demoníac, el Bloody August. Me'n vaig anar de la Torre de l'Ullal per trobar l'Azalea, i ara viatjo amb el meu deixeble, en Màgic i amb la Creau, per mirar de trobar la manera que l'Azalea recuperi l'aspecte humà. Som-hi, Màgic! Som-hi, Creau! Cap a la pròxima aventura! Cap a la pròxima ciutat! Quina tranquil·litat. Segur que si ens aturéssim aquí, la pau d'aquest lloc ens donaria molta calma d'esperit. És veritat, ens ompliria el cor de tranquil·litat. Sí? Sí. Que agradable. Aquest sol fa una escalforeta. Seria una meravella poder-se estirar una estona en aquests prats verds. Ja n'hi ha prou de fer el dropo! Vinga! Quantes vegades penseu descansar cada dia? Que pesat. Caram, Alice, val a dir que treballes de valent, noi. He sentit a dir que avui torna la teva mare. Sí, avui. Doncs au, quan hagis acabat, emporta't una mica de llet cap a casa. Moltes gràcies, senyor Long. Òrfan, però a tu no et venen mai ganes de descansar de tant en tant? Deies alguna cosa? El meu pobre pare sempre deia: qui viu massa de pressa, al final també es mor de pressa. Perquè en comptes de... Què et passa, Creau? El Requi, no el veig enlloc. Fa un moment era aquí, n'estic segura. Requi! On t'has amagat? Requi! No pot ser. Vols dir que s'ha perdut? Ho deus dir de broma, oi? Vinga, es pot saber què feu, aquí de braços plegats? Sí, tens raó. Requi! No ho vull ni pensar. Tot sol, sense que el controli ningú. Vés a saber quins desastres pot provocar. Requi! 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 La petita aventura del Requi. Molt bo, aquest dinar. Escolta'm, Alice, vols dir
Estàs segur que tornarà avui, la mare? Sí, i tant que sí. De debò? Que no te'n recordes. Ens va dir que vindria pel teu aniversari. Ja ho veuràs, Lulu tornarà a casa amb un regal d'aniversari preciós. Tens raó. Però es pot saber on vas? Encara no és hora de tornar a la feina, Melissa. Així tornaré aviat. Amb aquesta moneda li compraré un regal a la Lulu. Ja veuràs quina sorpresa. No sortiràs de l'aigua! Fora, va! Mireu! Fora! Vinga! Es pot saber què feu? Mireu, és en Melissa. Aquest animalet volia sortir del riu i li estem donant una lliçó. Doncs podríeu parar. No us fa pena, pobret? Que no saps que és perillós. Últimament hi ha molts gossos salvatges que ataquen la gent pels camins. Sí, però aquest cadell no hi té res a veure amb tot això. Ara no li feu pagar a ell. Ah, mira que és pesat. Sí, ja ho pots ben dir. Au, anem. Estàs bé, petitó? Ai, para, que em fas pessigolles! Si portes collar vol dir que tens amo. Segons qui t'arreplegués encara tindries problemes. Au, vine. Quina gana que tinc. Per quin motiu jo, l'Axels, vol que n'he de patir tant? Per aquestes pedres inútils. T'has gastat tots els diners per comprar-les. Què t'empatolles? Aquestes pedres ens faran molt i molt rics quan arribi el moment. Són un tresor valuosíssim, entesos? Volcan, això que dius em penso que no passarà mai. Tu també ho penses, oi, Tortin? I és clar que sí, tan ben ensarronat, nano. Quina gana! Així aprendrem a